Els jugadors del Baxi Manresa, Dani Pérez i el Cuba Sima, han estat convocats amb la selecció espanyola per a disputar els partits de classificació del Mundial de Bàsquet del 2023. Sergi Escariolo, seleccionador espanyol, ha triat els manresans per als propers encontres que Espanya disputarà, el divendres 26 contra Macedònia del Nord i el dilluns 29 a Jaén contra Geòrgia. La selecció és un premi per als dos jugadors del Baxi Manresa, que estan fent una molt bona temporada. Dani Pérez és un dels millors bases de la Lliga, mentre que Yankuba Sima és un jugador en clara progressió que no deixa de treballar, com explica sempre a Ràdio Manresa. Jo seguint treballant i intentar mantenir-me en una bona línia i ajudar a l'equip el màxim possible. El cap de setmana del 27 i 28 de novembre no hi haurà Lliga ACB, aturada precisament per a que es puguin disputar aquestes finestres FIBA.